benvolguts correligionaris. Amb el cor travessat pel compungiment ens hem aplegat a aquesta plaça per quatre motius. Per protestar contra la vergonyosa retirada, coneguda el propassat 14 de gener d'enguany, del monument del raqueteig jacent que encapçalava el mausoleu del Terç de Montserrat. Per desagreujar aquesta profanació, per honrar els raqueters del Terç de Montserrat i per exigir la recol·locació del monument retirat al seu lloc original. En primer lloc, protestem. Els autors d'aquesta salvatgeria heu humiliat els raqueters, fills espirituals dels macabeus, tal com es llegeix als versicles bíblics que envolten el mausoleu on hi reposen a Montserrat. La nostra amargor és versemblant a l'abominació de la desolació que assereix el profeta Daniel, quan va contemplar en una visió com era blasmat el temple de Jerusalem amb sacrificis pagans. Creguem que els responsables d'emparar la nostra patrona, la Moreneta, aquí present, han comès un greu sacrilegi, espigolar la memòria dels nostres màrtirs de la creuada del 36. En segon lloc, desagreugem, perquè com a bons fills hem d'honrar els nostres pares i avantpassats, alguns d'ells heroics soldats de Crist, la qual cosa negau, per cert, amb la retirada del monument, perquè per la virtut de pietat hem d'honrar la nostra pàtria, la qual cosa negau amb la retirada del monument, també. Perquè per la virtut de religió hem d'honrar el nostre Creador, Déu Totpoderós, Creador del cel i de la terra, la qual cosa negau i neguen tots aquells que, moguts per l'odi revolucionari antic contra el nostre Creador, van destruir l'ordre cristià. Un pecat contra l'Esperit Sant d'aquells que no seran mai perdonats consisteix en negar una veritat professada, diu el catecisme. Amagant el monument, negau que els nostres màrtirs mereixin veneració i respecte. Negau que el seu combat fos just. Negau que la seva sang sigui fèrtil. Negau en el fons que la fe per la qual van finar és l'única i la veritable. Així, sepulcres argentats, us heu lliurat a l'apostasia i us heu sotmès a la idolatria del poder polític, el nou Antíoc, que profana el temple i substitueix el sacrifici agradable a Déu. Sembla que no creieu en la patrona de les terres catalanes. Sembla que només creieu en un fals ídol, la nació catalana, entre cometes, i la seva remera, aquesta democràcia anticrística. Com a cortesanes del poder, us congracieu amb el món impiu. Busqueu el seu aplendiment un buit. Voleu adaptar-vos al món. I aquesta és la raó de la vostra ceguesa. De vosaltres ja va dir Nostre Senyor Jesucrist, guies cecs, doncs sembleu els nous fariseus que confoneu en el poble. En tercer lloc, honrem la memòria dels requeters. Igual que aquells que volen ensorrar la memòria del nostre bisbe màrtir, don Manuel Irurita, els dipositaris de la fe han col·laborat amb els que van arrabassar la vida als requeters catalans. I ara volen assassinar-los altra vegada amb l'oblit. On queda l'obra de misericòrdia de sepultar els morts? Aquesta inclou no oblidar-los, resar per les seves ànimes i suplicar constantment la seva intercessió. Oblidar els nostres morts, semblant a prendre'ns l'ànima. Absentant la imatge del nostre mistensat requeter, que cercava amb la mirada la Verge Maria, representant la seva odierna advocació abans de morir, heu afrontat la Moreneta. Oblideu que ells volien reposar als peus de la Mare Celestial, esperant el dia de la resurrecció de la carn i del judici final? Des del cel us convinen que repareu la vostra gravíssima falta. Amb ells, aquí present a la terra, us demanem que restabliu el monument. Heu posat en perill des de fa temps la salvació de les vostres ànimes eternes. És potser moment d'imprecar la vostra redempció amb un gest de reconeixement envers els que van morir, perquè ara gaudiu de les vostres prebendes. Dieu que estimeu Catalunya, però sou fautors de la seva agonia espiritual i s'estem per recordar-vos-ho. Qui som? Ens testegeu. Som els descendents espirituals dels requeters. Som deixebles del seu exemple i el fruit del seu martiri. Representem la veritable tradició de Catalunya, de la qual en Torres i Bages va prescriure «Serà cristiana o no serà?». Som l'estirp dels visigots que des de Montgruny, la covadonga catalana, van iniciar la reconquesta de les nostres terres contra l'islam. Som la casada dels almogàvers, dels mariners i soldats catalans que van combatre Lepant. Tampoc no oblidem els 23 benedictins màrtirs d'aquesta abadia, immolats en la terridora persecució religiosa del 36 i que ara afoneu. No oblidem que us bafanegeu de demòcrates i antifranquistes, però que dues vegades vau acollir el general Franco sota pali i en canvi nosaltres mai no ho vam fer. No fugim del cap que vau amagar assassins terroristes, assassins i marxistes que demanaven la destrucció de l'Església. Entre els vostres murs ha afollat el nacionalisme, la ideologia de l'amargor per excel·lència.
Vau ser el pessebre que va acollir el moviment polític d'en Pujol, que ens ha portat a la Batussa i al Daltabaix de Catalunya. I després de tot això, us agullona la imatge d'un raqueter? També els fariseus els capgiraven els miracles de Crist i els bescantaven i li extorquien perquè no els mostrés possiblement, públicament. Reconeixeu aquesta postura? Som els fills de la tradició que mai no podreu acurar. El nostre deure és exigir-vos que compliu les vostres comeses. És el moment d'aturar tanta mauleria. La veritat és una i ens interpel·la a hom. A vosaltres com a consagrats de Déu i a nosaltres com a vetlladors dels quatre pilars del nostre solar cristià. Déu, pàtria, furs i rei. Per això volem que els nostres crits ressonin avui en aquestes muntanyes i despertin la vostra consciència. Visca Crist rei! Visca! Visca l'Espanya catòlica! Visca! Visca Catalunya espanyola! Visca! Glòria i glòria als màrtirs! Glòria!